Bombes Gens, una antiga fàbrica de bombes hidràuliques dels anys 30 i estil Art Deco, ha obert les seues portes convertida en un espai dedicat a la fotografia i l'art contemporani. El nou espai, però, també acollirà totes les activitats de la Fundació, que inclouen un centre d'investigació i coordinació de la malaltia de Wilson i un centre de dia per atendre xiquets amb risc d'exclusió social. En la part social, el que esperem és treballar en l'entorn més immediat, que és on més podem arribar, i dona, si això creem un model que podem exportar-lo i es fa fora, doncs tan millor. Al darrere de Bombes Gens Centre d'Art trobem també Vicent Odolí, un dels màxims especialistes internacionals en art contemporani que ara torna a València amb el seu segell inconfusible i el gust pels autors japonesos. Una col·lecció com una tela d'aranya que tu vas fent a mesura que vas desenvolupant a mesura que vas fent. El de japonès va ser, possiblement, va ser un redescobriment d'alguns autors que ens han portat a uns altres. En concret, primer de Tomatsu ens va portar a Moriyama ens va portar a uns altres. La col·lecció, que és motor i l'objectiu de Bombes Gens, estableix un compromís amb els artistes i la profunditat del seu treball. Es tracta d'una col·lecció de col·leccions, on sols s'exposarà l'obra d'autors propis. Bombes Gens és la mostra de com es pot donar una segona vida a un edifici singular. En aquest cas, a més, s'ha recuperat la memòria d'un barri obrer com és Marxalenes. Tona Català, TV3, València.